Avui tenim el taller sobre l'ús de la tauleta digitalitzadora per la docència presencial i ens acompanyen el doctor Jordi Duch, professor del Departament d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques, i la doctora Cristina Urbina, professora del Departament d'Enginyeria Mecànica. Així que, sense més, us deixo amb el Jordi Duch. Gràcies. Molt bé, doncs bueno, jo sóc el Jordi Duch, sóc professor d'Enginyeria Informàtica i des de fa uns quants anys em dedico a... Bueno, m'explico una cosa que es diu interacció persona-ordinador, on expliquem els dispositius que fem servir per interaccionar amb les màquines. I a part d'això també vaig ser el que fa també 2 o 3 anys vaig coordinar tot el que és la compra de tauletes i vam fer una mica de plan perquè les poguéssim posar en marxa quan va vindre el Covid. I la meva idea d'avui és donar-vos la part més tècnica, no?, de com funciona una tauleta, que sapigueu com es connecta, com es configura, els paràmetres que pots fer servir, tant de la tauleta com el llapis, i com interactuar amb algunes aplicacions, no? Sense donar-vos tampoc una visió molt aplicada, no? Que això potser li donaré més a la Cristina, que és més experta que jo. Podem començar. Bàsicament, jo sempre ho he dit, no? El principi de cadascun d'aquests cursos és com si anés a classe el primer dia i expliqués a la gent com ha de fer servir un ratolí. És a dir, perquè en el fons és un dispositiu més. Què passa? Que el ratolí estem acostumats a fer-lo servir de tota la vida, no? És a dir, gairebé nosaltres no, però per exemple, amb fills han nascut ja amb el ratolí i és algú natiu de fer-lo servir. Nosaltres ens introdueixen un nou tipus de tecnologia que també permet fer el mateix tipus d'interacció, però d'una forma diferent, no? Llavors, hem de ser capaços d'entendre aquest canvi de xip, no? De com traduïm una acció que veiem en una taula negra, no?, amb alguna cosa que es representa en l'ordinador. I tot això va semblar obvi. Si li doneu a algú que no ha fet servir mai un ratolí i li dieu que un desplaçament horitzontal es tradueix en un desplaçament vertical, això per algú que no ho ha fet mai no és trivial. Nosaltres ho pensem que és evident, però no ho és. I inclús avui en dia passa que depèn del sistema operatiu que faci servir, si fa servir un Mac o fa servir un Windows, els scrolls funcionen diferent. I llavors quan tu tires amunt et tira avall i viceversa. I a vegades, perquè veieu que coses tan simples, una cosa tan simple com això, un quadrat negre, no?, que té certa complexitat de configurar. Llavors, per on comencem? Bàsicament anem a parlar de què és la tauleta, no? La tauleta és un dispositiu d'entrada més, val?, que no té gaire secrets, i tampoc no ara us explicaré massa coses, però bàsicament és una regió, un espai, on nosaltres hi podem escriure damunt amb un dispositiu que és aquest llapis. A més, són dispositius que funcionen de forma magnètica, és a dir, no has de tocar físicament la tauleta, i això és una cosa que no sé si tinc connectada, no? Però jo no sé si veu aquí el ratolí, val? Jo estic movent... Estem compartint pantalla? Vale. Es compartirem la pantalla perquè es pugui veure també el que estem fent. Jo, sense tindre que tocar, puc moure el ratolí. En el fons, fixeu-vos que és un altre tipus de ratolí. Quina és la gràcia d'aquests dispositius? Doncs, bàsicament, el que ens permeten és treballar amb el que nosaltres fem de forma més natural, que és l'escriptura, per poder-ho traslladar. Aquesta és, bàsicament, la clau. Perquè intentar escriure, no sé si ho heu provat d'escriure amb ratolí, però no és fàcil fer un text escrit amb ratolí. En canvi, això ja tenim la mecànica presa. El que sí que... I aquí és on està la gràcia del que us explicaré jo ara, és com... intentar que nosaltres, que estem acostumats a escriure en uns espais grans, poder-ho fer en aquest espai de la tauleta, no? Perquè no sé quin tipus d'assignatura dones a la universitat. Expressió geogràfica. Doncs, en el teu cas, moltes vegades necessites espais grans o espais petits per anar, i llavors una de les parts claus és com traduir aquests espais físics d'aquí en una pantalla, no? I com tindre més o menys resolució. Llavors, a nivell de tauletes, les que tenim nosaltres, que vam fer la compra, vam agafar dos models, de dues mides diferents, perquè això a través d'una consulta vam veure que hi havia gent que els agradava tauletes petites, tauletes grans, i vam agafar un model que és aquesta Wacom, que té una mida que és gairebé la meitat de l'altra, i després tenim aquesta que és l'XP Pen, que és el model gran. Realment, l'important d'aquestes tauletes no és la mida completa, sinó aquest espaiet que hi ha aquí petit, que és la zona on tu pots treballar. Normalment totes les tauletes tenen, en el cas de la de Wacom, són aquests puntets, zona escriptura, i aquí tens l'espai aquest de dibuixar. Llavors, la primera cosa important és que normalment les... Sí, que es va controlant, eh? Em faràs de càmera. Normalment hi ha una traducció entre l'espai físic que tu tens de dibuixar aquí i la teva pantalla. Què vol dir això? Que quan tu poses el ratolí a la cantonada dreta, a l'últim punt, per exemple, que estava més superior aquí dalt de tot, això correspon que el ratolí se'n posi a la cantonada superior de dalt. I quan hi poso el ratolí a la part de baix, se'n posa a la cantonada inferior. Amb la qual cosa tens una relació tauleta-pantalla. Què vol dir? Que si jo faig un desplaçament de punta a punta, amb la meva mà faig un desplaçament curt, aquí el ratolí se mourà d'una punta fins a l'altra.
I aquí doncs, hem de fer, evidentment, un desplaçament més gran. Quan nosaltres vam fer les tauletes, el que deia la gent era que volia tindre una pissarra molt gran. No? És una de les coses que nosaltres deia. Però penseu que la pissarra gran no vol dir tindre una tauleta gran. Són dues coses diferents. De què depèn de tindre una pissarra gran? Bàsicament, si anem a la tauleta, que ara us explicaré com se configura, i després parlarem de més detall, de tot, on està? És aquí. Aquí hi ha la nostra tauleta petita, que ara us ho explico. I a damunt veiem la pantalla. Nosaltres podem decidir quina proporció de la tauleta es correspon a quina proporció de la pantalla. Si jo vull una pissarra més gran, el que necessito és no tindre una tauleta més gran, sinó tindre la pantalla més gran. És a dir, en el fons, el que marca l'espai que tu tens de pintura, si tu vols tindre doncs, un OneNote amb què hi càpiguen moltes fórmules, no has de tindre una tauleta més gran per poder escriure més, sinó has de tindre una pantalla més gran. O bé amb mida, o bé més resolució. Aquí està la clau per tindre més espai de treball dintre d'una tauleta. Entendre, configurar que la resolució d'aquesta pantalla, ho estarà aquí, configuració, que aquesta resolució de la meva pantalla sigui, no sé si funcionarà, vaig a fer una prova. Estem fent proves. Sí? Ah, val. Després ho veurem amb el OneNote, que això implicarà que jo tinc... Bé, ja sé, això és arriscat de fer en directe aquestes coses, però... Bueno, no he tornat els canvis perquè no els he acceptat, no? Però això que em diries, em donaria una pissarra més gran, el que passa és que, clar, llavors, els desplaçaments meus els haig de fer cada vegada més petits, perquè, clar, es correspon a la resolució 1 a 1, no? Llavors, sí que també té sentit tenir una tauleta més gran. Passa, no per tindre... I això ha passat alguna vegada, tenim algun departament que té una tauleta a 3, val, una tauleta a 3, el que passa és que t'acabes cansant, no? Perquè escrius massa. Realment, el que pots fer aquí és treballar sobre la mateixa zona. Quan treballes una tauleta, normalment la mà no la... T'acostumes a treballar d'una forma, que això també ara ho parlarem, en què tu, doncs, la mà simplement facis un moviment de colze, no tinguis que estar cansat d'escriure. Molt bé, llavors, com us dic, aquestes tauletes no tenen gaire secrets. Bàsicament són dispositius, els connectes, els enxufes a l'ordinador, doncs ara mateix tinc enxufada la Wacom. Les dues més o menys són semblants, les enxufes normalment tenen un assistent per fer siguiente, i així acabes de fer tota la instal·lació. Normalment, no, almenys amb els anys que he trobat, que hem provat aquests dos anys fent proves tant amb Windows com amb Mac, no té gaires complicacions. Llavors, l'únic software que porten aquestes tauletes propi, perquè després la gràcia de les tauletes és que és, com us dic, com un ratolí, no? Un ratolí funciona en qualsevol part del sistema operatiu. La gràcia que tenen aquestes tauletes és que porten un petit entorn que pots configurar paràmetres, que és el que us volia explicar jo en primer lloc. Llavors, normalment els paràmetres que pots configurar són dos, principalment, dos parts. Bueno, o tres, perquè bueno, es considero els botons de la tauleta també. Quines són les tres parts? Us ensenyaré la configuració dels dos perquè veieu que això és molt semblant a totes les tauletes. El canvi potser on estan els botons i canvien els noms, però al fons faig sempre el mateix. Quines són les tres coses? La primera és, com us dic, aquesta traducció entre quin espai de la tauleta es correspon a quin espai de la pantalla. Val? I això, normalment sempre tens aquí algun tipus de botonets que et permeten dir si, per exemple, vull que sigui una proporció completa o, per exemple, si jo només vull un tros del monitor. I jo puc agafar i dir que la meva tauleta es correspon només amb aquesta regió del monitor. Per tant, com us deia, no? El punt superior de la tauleta serà el punt de dalt, el punt inferior no serà tota la pantalla, sinó que serà aquest punt. Jo que sé, però si tens una zona on estàs treballant, on estàs dibuixant, et pots definir aquestes regions. Llavors, qual cosa, ara, una vegada aplicat aquesta, quan jo posi el ratolí a la part de dalt, se'n va a la part superior, però quan el poso a la part inferior, fixeu-vos que se'n posa a mitja pantalla. Ara ja tinc la... No crec que es pugui veure, però tinc ara mateix estic apuntant aquí baix de tot, no? A la part inferior, i en aquesta part, fixeu-vos que se'm queda a mitja pantalla. Per tant, controlo com vull que les regions d'aquí es corresponguin a les regions d'aquí. I això també ho podria fer al revés. És a dir, si, per exemple, tingués una tauleta gran que us he dit, d'aquestes que, ostres, me canso, doncs podria agafar i dir, no vull que es faci servir tot l'espai de la tauleta, si només vull mitja tauleta, no? Per tant, en aquest tros d'aquí la tauleta no em fa res i el meu espai de la tauleta útil és només aquesta meitat d'aquí. És a dir, ara mateix el que faig és, per fi, situar-me a la cantonada inferior esquerra, doncs m'haig de ficar a mitja pantalla. No sé si ho veurem així, jo... Si es enfoca una miqueta... Vale? És a dir, només enfocant aquí a la cantonada, amb la qual cosa,
sempre portes, com dic, aquesta part, no? De quina part de la tauleta es correspon a quina part de la pantalla. Ho pots tocar o simplement deixar-ho per defecte, que normalment és tot. Fico tot aquí. Però l'he deixat per defecte. Bé, aquí. Va, llavors, què més porten les tauletes? També porten una sèrie de botons que et permeten tindre configuracions ràpides. Per què? Perquè una de les coses que permet la tauleta és ser més productiu en certes tasques. Llavors, mitjançant aquests botons que en teniu tant el llapis com la tauleta, tu et configures una sèrie d'accions que són les que més fa servir per no tindre que aixecar les mans. Perquè la gràcia és que tu, quan estàs treballant en la tauleta, si estàs fent una presentació, o estàs dibuixant, o estàs, que tu no vols estar escrivint, i després tindrà que deixar això per anar a escriure el teclat o anar a agafar el ratolí, no? Tu vols intentar fer servir per ser més productiu un sol dispositiu. Llavors, aquí intentes ficar aquests 4 o 5 elements, no?, que fa servir, i a més es pot configurar segons cadascuna de les aplicacions. És a dir, vull que el PowerPoint, quan treballi amb la tauleta, doncs el botonet aquest vol dir una cosa, vol dir igual apunter, i aquí vol dir doncs, dibuixar, no? I aquests botons em permetin doncs, tirar endavant i endarrere. En canvi, si jo estic amb el OneNote, igual els botons em permeten fer, desfer i tornar endavant, no? Que també són coses que són molt útils. Dibuixes, no et surt bé, doncs desfaig, no? En canvi, amb una presentació PowerPoint això no ho farà servir. Llavors, com us dic, tens una sèrie de botons que tens a la tauleta, són aquests 4, que els podem veure aquí també, en aquesta. Llavors, aquests botons els hi puc configurar què vull que faci. Doncs vull que sigui un clic dret, o vull que sigui doncs, una combinació de tecles. Això sí que ja és molt depenent de l'aplicació que faci servir. No? Per exemple, amb el PowerPoint, si tu vols fer servir el punter làser, és el control més L. Això ho pots buscar per internet, ja és específic, ja és ad hoc de cadascuna de les aplicacions. Però el que hauria de fer és, jo puc ficar aquí, que això és un control, ho fiquem dins, tornem-hi, control L, tot aquí em surt la minúscula, però bueno. I ara que si jo apretés aquest botonet d'aquí, el sistema es pensarà que he fet aquesta combinació de tecles, llavors doncs, podria fer un desfer, haig de mirar doncs, cadascuna de les aplicacions, aquí tens normalment, bueno, aquí amb el Windows no es veu, però... el Mac, això sí que es veu, tornem a l'esquerra, crea aquí en aquest ordinador, però bé. A vegades, depenent de quins llocs te surt els shortcuts que diem, no? Si no, les ajudes es pot veure. Si no, suposo que l'ajuda et dirà quins són les tecles per fer-ho. Depèn del sistema, us ho dic, ja us dic que ho porta per defecte. Però bé, tornem a la part important, que és la de la configuració de la tauleta. Llavors, com us dic, tens botons aquí, que són 4 botons en aquest cas, aquí tens 6, val? Més un botó que és una roda, que també és molt útil, i després tens 2 botons a la tauleta, que són, perdó, el llapis, val? Que també permeten configurar doncs, no sé, accions bàsiques. No? Per exemple, una que és molt típica és que aquest botonet canvis entre llapis i goma. Val? O que et canvis el de llapis a bolígraf. Normalment aquests els fiques aquí i altres accions te les configures aquí. Llavors, aquesta és la configuració bàsica que tu pots fer amb les tauletes. Ja veurem ara que ho faré l'altra, com els paràmetres de configuració són molt simples. Pots configurar alguna cosa també, per si treballes amb... fas alguna cosa més artística, pots configurar la pressió també, perquè la tauleta també detecta pressió, no, cosa, doncs, bueno, si fa servir algun d'aquests pinzells que funcionen amb pressió, doncs també pots configurar la força i aquí, per exemple, t'ensenya doncs, actualment, doncs, si faig poca força, molta, pots veure aquí el funcionament. Val? I el doble clic, doncs, si el fas ràpid o més petit, perquè clar, també penseu que no és el mateix clic fer un doble clic aquí que un botó gran, no? Has de tindre una miqueta més de punteria, una cosa també ho permet configurar. I com us deia, això ho podem configurar per aplicacions. Val? Per exemple, jo puc fer una configuració específica del PowerPoint. Val? Aquí hi ha un botonet que diu més, en aquesta eina concreta, aquí li vols triar una aplicació, llavors la configuració de la tauleta quan estigui treballant en PowerPoint, la configuració que estigui en qualsevol altra aplicació. I jo puc anar fent configuracions específiques per cadascuna d'elles. Val? Llavors, vaig enxufar l'altra. Aviam on està el cable. Us l'ensenyo perquè veieu que això són aquestes dues, però una vegada veus que dues tauletes de dues marques diferents tenen exactament els mateixos paràmetres, pots inferir que totes tenen el mateix tipus de configuració. Um,
L'altra tauleta que tenim és aquesta Pentablet. Després farem proves. Val? I aquí tens les paràmetres de configuració d'aquesta tauleta. Llavors, aquí tenim el mateix. És a dir, tenim la configuració de la proporció d'espai de la tauleta que es correspon a la proporció de la pantalla, els dos botons que tenim aquí configurats del llapis, amb la configuració de la pressió una altra vegada. Tenim tot estem aquí. Vale. Vale. Aquí teniu els paràmetres. I llavors, el que tens aquí més de tot és la configuració de les tecles. D'acord? I aquí tens 6 tecles, per defecte, més una cosa que és un dial, val? Que és una rodeta que també ens permet pues, tirar endavant i tirar endarrere. Per exemple, jo ho faig servir aquí, sempre tinc configurat deshacer i rehacer, no? Perquè si tu escrius, pots anar tirant endarrere, desfer tot el que has fet, o si t'equivoques ho pots refer, no? Pots anar graduant tot el que vas creant, no? Si hi ha alguna cosa que no t'agrada, doncs t'hi gires, pots anar seguint i així, ja us dic, amb la mà damunt de la tauleta t'oblides del teclat i del ratolí. I aquí també pots fer exactament el mateix, no? És a dir, puc seleccionar, doncs aquí et surten els noms de les aplicacions, doncs PowerPoint, el podria escollir, val? I podria fer una configuració específica de PowerPoint, val? PowerPoint o OneNote o les eines que toquin. Llavors, amb això més o menys ja heu vist dues configuracions de dues tauletes, dues marques diferents, que en el fons permeten configurar exactament el mateix, val? I amb la mateixa forma. No sé si se'n fa servir un altre diferent, o si no sé si la tens, que tens és algun d'aquests dos models, però en el fons són totes més o menys igual, no permeten. Potser hi ha un petit detall, però en general el que pots fer és exactament el mateix. Val, molt bé, llavors, a l'hora de treballar amb les tauletes, ja us dic, no hi ha... La tauleta en si no té més secrets, val? És molt de... Llavors, ara anar configurant-les per cadascuna de les aplicacions. Amb què les pots fer servir? Doncs, nosaltres aquí, o sigui, això també depèn de cadascú de quines eines treballes. Això ja és una... Com expliquem aquí en aquests cursos, el que hem fet els últims anys és donar dues o tres idees de tres o quatre àmbits d'aplicació. Tres o quatre idees de tres o quatre àmbits on es poden fer servir, no? Per exemple, llocs on es pot fer servir són el OneNote, per fer... Això és de la Cristina, no li vull tocar, vale? Si no, faré una de nova. Farem un punt de nova presentació. Sí, on la pots fer servir? La pots fer servir a PowerPoint, la pots fer servir al OneNote com una pissarra. A nivell de pissarra tens diverses eines, pots fer servir al OneNote, el propi Teams també porta una pissarra pròpia on hi pots escriure. D'acord? La gràcia del OneNote és que té més eines una miqueta més avançades que ara us ensenyaré. I després ho pots fer servir també en altres llocs per fer, no sé, per exemple, Word. Eines com el Word que també permeten tot l'ús de la tauleta per crear textos aquí dintre, per fer qualsevol dibuix, i això ho transforma. I després, un altre lloc que també és molt útil, que és l'altre que fem servir nosaltres bastant, és amb l'Acrobat. L'Acrobat seria l'altra eina que també és molt útil treballar amb... I en cadascuna d'elles, com us dic, fas una configuració específica, no? Perquè, per exemple, la gràcia de les tauletes és aquí, sempre en aquests menús que et permeten doncs, fer diferents coses. No? És a dir, on està la gràcia de treballar amb l'Acrobat? L'Acrobat bàsicament és per prendre notes quan tu fas lectures. No? I això és, potser no és tant... Jo faig servir molt a nivell de recerca, no tant a nivell de docència. No? Vull llegir articles, doncs és una forma molt pràctica d'anar posant-li anotacions i després això sempre tenir-ho guardat doncs, en el teu repositori. Llavors, et configures aquí els 4 o 5 eines principals, no? Que aquí tinc tota la llista d'eines, que et deixa fer, doncs, per ficar comentaris, per censurar, no, jo no ho he arribat a fer servir. Però és que a les tanques en català, no sé si serà aquest, bueno, sí, està aquí, al menú de comentaris, aquí està tot. Al menú de comentaris estan totes les. Llavors aquí tens, doncs, des de subratllar, no? Doncs jo vull ressaltar textos. Això pots fer, normalment, a la tauleta, quan no es fa res, el clicar, o sigui, apretar al damunt és com si cliquessis amb el ratolí, però cosa no falta el ratolí. I llavors, simplement doncs, pots anar fent això, no? Pots anar fent... que ara no el tinc configurat, però pots anar fent seleccions aquí i, per exemple, una cosa que podria fer que faig servir a l'Acrobat
és la rodeta la faig servir per fer el desplaçament de l'escroll, perquè si no, és el que us deia, la gràcia és intentar evitar al màxim possible tindre que fer servir dos dispositius, no? És a dir, que no tindre que jo estar movent amunt i avall amb el ratolí i després anar a la tauleta i marcar-me les zones que m'interessa, no? Aquí, per exemple, ara podria fer el de desfer, no? Pues aquí, en aquest cas sí que està, el desfés és el control Z. Llavors, si jo volgués que això a la meva tauleta me desfés el que jo faig o refés el shift control Z, doncs em puc anar al paràmetre de configuració de la meva tauleta, a les tecles, i dir que la meva roda, doncs, quan giro, on estàs aquí, per dir que he fet teclat, vale, teclat, setting és, com li diria aquí, vale, el KL és desfer i aquest és refer. A veure si funciona. Vale. Ho he configurat i ara puc fer i desfer, no? És a dir, els textos que vaig fent... De fet, va quedant tot l'historial i jo, amb la rodeta, fixeu-vos que puc controlar molt fàcilment el que jo vaig afegint i desfent, no? Perquè veieu que és... Has d'anar a trobar quins són aquests paràmetres que has de ficar aquí i afegir-los a dintre de la configuració de la tauleta. Ara ho he ficat com a algo general, però podria fer que només funcionés per dintre d'aquest programa, per l'Acrobat, i ja està. Llavors, això és un exemple, no? És a dir, en el cas de l'Acrobat, hauria de pensar quines són les utilitats que li vull donar a la tauleta. Doncs si vull canviar, per exemple, entre marcador i el llapis, no? Que serien les dues eines més principals que faig servir, i la configurada de desfer. Després m'aniria amb altres eines, tipus Word. Amb Word no és potser tan pràctic, normalment aquí hi ha un quadre que es diu dibuix, que et permet fer escriptura dintre del propi document. Llavors aquí podria jo escriure, i això el Word m'ho crea, o sigui, m'ho afegeix com una imatge en text, una imatge damunt del text, que jo després pugui anar aquí a inici i pugui seleccionar això, i fixeu-vos que és una d'aquestes imatges que flota damunt del text, que després pots ficar dintre del Word i les pots anar estructurant com vulguis. I el Word simplement és això, anar podent afegir més elements. Ara parlaré d'aquest tipus d'elements, de les fórmules i d'escriure text perquè el Word el converteixi en text. Després, en tema de OneNote, això bàsicament és potser l'eina més pràctica de totes, que és l'eina de pissarra, que és la que faig servir, l'eina de bloc de notes, on, sobretot si fas classes per Teams, que tu puguis escriure, prendre notes i que la gent sàpiga el que li estàs pintant. Llavors, jo us dic, hi ha moltes eines. L'important és tindre algun tipus d'eina que et permeti tindre un espai blanc que tu puguis configurar i fer el que vulguis aquí dins. Llavors, quines coses són interessants per mi del OneNote? Quines coses faig servir? Faig servir, de la part de visualització, aquí tens la configuració de com vols que sigui la pàgina. I això perquè és pràctic. Per exemple, el títol, per exemple, a mi no m'interessa. OneNote és un sistema de notes, però... Espera, tirem aquí el pin que es quedi, si no és molt pesat. El títol, per exemple, és útil, però només en algunes situacions no em va bé. Després, tema de quadrícules. Depèn del que expliquis, és molt pràctic tindre quadrícules configurades. Sobretot si has d'intentar, en el meu cas, que has de fer alguna vegada algun dibuix, alguna figura, o representar alguna fórmula, això et dona una referència que és molt pràctica. I llavors també colors de pàgina, coses d'aquest estil que també poden ser útils. Aquestes parts normalment sempre les toco quan me faig alguna pantalla per treballar. I després, l'altra secció que tinc, que em torno darrere, és la part de dibuix. Aquí tens la configuració dels diferents llapisos que pots fer. Tens moltíssims tipus ja per defecte. Si no, te'l pots anar i te'l pots fer el teu llapis al teu gust. Aquí la història està que pots configurar també un per defecte. I llavors, una de les coses que normalment fas, ja us he dit, amb el OneNote, a part de tindre configurat això de tirar endavant i endarrere, de poder fer endavant i endarrere, una de les coses interessants que tens al OneNote és canviar de llapis a goma. És a dir, si jo tinc... Em sembla que està configurat.
Vale? Pues amb el botonet d'aquest d'aquí dalt puc canviar de llapis a borrador. Llavors, en principi, si funcionés... Que abans no funcionava el botó d'out. No sé, això ja sé que... Me'l poso aquest d'aquí, que aquí sí que... Que sí, sí que funcionava. Val? En principi... No sé per què... Ah, per què hauries dit. No sé per què no vol canviar. No funciona. Abans va funcionar per la primera, ara no em vol funcionar. Ah, no sé què estic configurant. No, no vol funcionar. Això també a vegades passa. Si no funciona això, jo tinc un plan B sempre, que és que normalment és mirar quina és la combinació de tecles per fer aquest canvi. I normalment, el que també, i això ho faig ja també per experiència, el que faig és me configuro el llapis i el borrador una cada clic. Perquè si ho has de fer que et vagi intercanviant, quan cliques, a vegades salta dues vegades i és bastant pesat. Doncs normalment jo que tinc és el llapis i el borrador aquí, els dos marcats. Vale? No sé, ja ni es borra. Llavors, coses més interessants que tens aquí dintre amb el OneDrive. Tens... Bueno, evidentment, el tema de formes, que normalment el pots definir amb regions, ¿vale? Que això, bueno, pots fer igual que faries amb un ratolí. I després tens aquesta part d'aquí, que on no la veig, on està, aquí converteix, ¿vale? Que et permet traduir des de textos, o sigui, de textos escrits, bueno, a textos digitals, ¿vale? O també en fórmules matemàtiques. És a dir, que tu puguis aquí agafar una fórmula. Això ho pots fer al text o ho pots fer aquí, no? Ara faré fatal aquí. Estic desentrenat. Si poso el vestit no farà més ràpid ella. Vale? Però va traduint pues, una equació, no? I la pots anar fent aquí, si vull ficar... Pues, R quadrada, doncs, te facilita bastant la que és la... I sobretot si ja tens fórmules escrites, doncs ho pots fer. Aquest tipus d'eines són pràctiques i realment només estan disponibles a dintre d'algunes de les eines com aquesta de Microsoft. I l'última part que volia explicar-vos jo és aquesta del PowerPoint, abans que la Cristina us expliqui més ja utilitats pràctiques i casos reals, que això crec que és molt més interessant del que faig jo. Amb el PowerPoint, la gràcia que tens, o sigui, una de les... Sobretot si fas classes online... Això es fa... Una de les coses interessants... Això el PowerPoint pots fer servir per dues coses. Una és, per quan tu estàs fent les transparències, poder, doncs, el mateix, no? Pots vindre a dibuix, aquí a la transparència li pots ficar alguna cosa, vale? Estic fent quatre ratlles perquè quedi la transparència amb algun motiu. O sigui, pots fer com si fas, com igual que fas el Word o el OneNote, però per mi la part més interessant és la part de presentació. És a dir, en la presentació, quan tu fas una presentació, fer servir això com un suport digital per poder anar remarcant diferents parts de la presentació, no? Llavors, quan tu vas presentant, bueno, en aquest cas no tinc res configurat a la tec, a això, tu el que pots fer és... on estan els botons aquí? És que, clar, jo treballo amb Mac i em perdo vegades. Crec que és el control L, com us deia. Provar el Play. Què és el control L? Ah, mira, aquí va. Mira, sí. El control L és, per exemple, pots ficar un punter. Transformes el punter d'això en un punter làser. Llavors, tu, mentre vas explicant, tu pots anar senyalant. Llavors, ja aquí vaig estar, vale? Les diferents opcions. Val? Pots fer servir, per exemple, que sigui un llapis. Llavors, tu, mentre et vas explicant, que ja us dic, jo, per exemple, el que faig és controlo, avançar i tirar endavant i endarrere les transparències mitjançant la rodeta i així no em perdo. Llavors, mentre vaig explicant, tu el que pots anar fent és senyalant i dibuixant. Això no queda guardat al PowerPoint en si, però sí que ajuda que tu, mentre vas fent l'explicació, com si tinguessis un punter a la pissarra, pots anar dibuixant i si fas una presentació des de casa, és molt més pràctic.
I això, doncs la gràcia és, com us deia, configurar-te, saber quin és el botó que et configura aquesta color, saber quin és el botó que et configura el làser, val? O la goma, si t'interessa, i transformar aquests botons als botons del llapis, que són doncs, una altra utilitat diferent. I per part meva, això és més o menys el que us volia comentar. Sí, com a resum, no el vull conservar, com a resum, recordeu que a nivell de configuració totes les tauletes són més o menys semblants, tenen aquests tres paràmetres. La configuració del que és l'espai de la tauleta a l'espai de la pantalla. Després, una cosa més que volia dir-vos. Aquesta això d'aquí, la configuració dels botons, que normalment estan en diferents llocs, però sempre és el mateix, i la configuració dels botonets del... El que us volia ensenyar, per acabar, i amb això ja li passaré la paraula a la Cristina, és el que us explicava abans, no? de la resolució de la pantalla. Doncs ara mateix jo tinc configurada una certa resolució a la meva pantalla, on jo doncs, puc pintar un espai. Ara sí que funciona. Ara, abans no funcionava i ara sí que em canvia entre llapis i... Ara no, ara no torna a funcionar. Llavors, com us deia, aquest espai ara és el que jo tinc disponible per poder dibuixar. Si vull ficar... Això és tot el que m'hi pot cabre a la meva pissarra. No? Si ho vull ficar més, hauria d'esborrar. Però si jo volgués tindre una pissarra més gran, el que puc fer és, com us deia, canviar la resolució. Canviar la resolució, i ara ja crec que puc estar tranquil que no es penjarà. Val, si me'n torno a OneNote, val, fixeu-vos que ara el meu espai de dibuix és molt més gran. Sí, ara ho pensant. Es veu o no? Sí. Vale, llavors, clar, ara la punta de dalt... Ara igual haig de reconfigurar la meva... No, està bé. En la punta de dalt està situada aquí dalt, clar, però ara tinc molt més d'espai, molta més pissarra per poder pintar. Val? És a dir, clar, què passa? Que clar, ara les meves... les meves traçades, no? Són més petites, o sigui, amb l'espai doncs fa que són més petites, una cosa encara és més difícil fer una lletra aquí que et surti bé. Però ara tinc molt més espai de pintura a la meva pissarra, no? I si volgués aprofitar l'espai del tot, el que podria fer és, per exemple, el que us deia, agafar que la meva regió de dibuix sigui quadrat groc, val? Deixar l'altre també actiu perquè jo pugui treballar-hi, però que només sigui accessible amb el ratolí, i la meva pissarra es correspon exactament a aquest espai. Per tant, si vols treballar amb pantalles amb espais més grans o més petits, la forma de controlar-ho és mitjançant la resolució de la pantalla. Vale, molt bé. Doncs això és tot de la meva part. T'ho poso així petitet, no, Cristina, millor? Bueno, com que sigui més còmode. I ja està, després fem la pràctica i mirem ara que funciona, que puc configurar botons i... La que tu vols, quina vols? Sí. M'ho pots seure? Sí. Bé, bon dia a tots i totes. Jo, bé, no me veig, suposo que m'estan veient. Sí, no sé. Jo, com a una persona tecnològicament obsoleta, vaig decidir a pandèmia pues, que tenia que fer alguna cosa, perquè la meva les assignatures que utilitzo o que normalment faig són cinemàtica i dinàmica de màquines. I clar, explicar-les online era bastant terrible si no tenia alguna ajuda. Per tant, el que vaig fer, primer de tot, doncs, jo vaig optar per la gran, la X-Pen, i vaig assistir en el seu dia al curset de la tauleta, i després el que vaig fer va ser tornar a posar tota la gravació del curset per instal·lar-me bé. Clar, allí què vaig fer? Pues intentar fer-lo el més simple possible per poder fer les coses mínimament d'una forma resolutiva i pràctica. Tot el que ha comentat el Jordi ho apliqueu i després jo us puc explicar com ho faig servir jo. Cadascú s'ho ha de fer a la seva manera. Jo el primer que vaig fer va ser instal·lar-me totes les aplicacions que hi comentava, però en versió escriptori, és a dir, el OneNote, el PowerPoint, el Word, no l'obriu en versió web, sinó en versió escriptori, perquè si no, l'ús de la tauleta digital és molt més complex, se canvien moltes coses i per mi no és resolutiva. Després, altra cosa que a mi em va molt bé, per exemple, fixeu-vos que aquí jo tinc
per exemple, això és un... És el WIME, que és un... No sé per què no se veu la pantalla sencera de resolució. Vaig posar això més petit. El que no he fet és compartir pantalla. Exacte, ah, perfecte. En teoria se tindria que veure el mecanisme ara, sencer. Doncs, clar, a mi, per exemple, si jo el paro i necessito pues, explicar alguna cosa, jo tinc aquí un fantàstic point to fit, que simplement és un llapis, d'acord? I el que te fa és una foto de la pantalla i tu pots anar aquí explicant, doncs pots anar dibuixant, el que sigui, tal, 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 marcar els centres instantanis de rotació, el que vulguis, vull dir, el que necessitis per la teva assignatura, no? I equip, quadres i tal. Clar, què dius? Clar, això és una foto per mantenir tot el que jo he escrit, què és el que pots fer, per exemple? Doncs fas un imprimir pantalla i aquí és quan entra OneNote, que per mi va ser la meva salvació per donar, doncs, classe. Vinc aquí i me'n vaig al OneNote. Al OneNote, jo aquí, per exemple, si obro la mateixa que una nova, li dic Ctrl+V, i aquí tinc tot el que he explicat. I puc continuar aquí explicant el que jo necessiti. D'acord? La configureu com més vos agrada. Jo el que faig, ja sé que és antitecnològic, però el que feia era visualització més gran o més petit, per tenir més des d'aquí, per no anar a la configuració de pantalla. Per tant, aquí pots fer el que necessitis. Perquè veieu, el que se pot arribar a fer... Jo aquí vaig obrir el meu... un dels meus exemples. Una de les coses bones és poder importar fotos, perquè, clar, això el que fa és poder dibuixar sobre les mateixes fotos de mecanismes, en el meu cas, dibuixar-ho, fer el que necessitis. Després, aquí, quan vens aquí el dibuix, doncs fer el dibuix com toca. D'acord? No fer un xurro com a la pissarra, doncs a mi me passa que faig, després de moltes vegades, no? Fer el necessari, no? I tranquil·lament. Altra cosa que te permet, amb el OneNote, doncs fixeu-vos que jo he arribat a fer, doncs si veieu això d'aquí, ho poso més petit, simplement. Doncs tot importa el que fos i anar treballant. És a dir, jo el que puc fer és anar important i jugant en diversos programes, anar important els pantallazos que faig i després encara damunt puc escriure a sobre. Això que fa? Que el problema que resols no el vas borrant a la pissarra, sinó que vas mantenint tot l'històric del problema, cosa que és molt més senzill per tornar-ho a repassar de dalt a baix. Per exemple, aquest problema nou el vaig fer d'una forma, amb unes altres condicions, i després condicions i mètodes, i vas comparant què és el que queda diferent amb un i l'altre, i bueno, totes les conclusions que puguis treure. Què has de fer? Doncs sempre el que és bo, abans de classe, doncs el que fas és preparar-te el cos del que seria la classe. Per exemple, aquest problema 21, que en concret, doncs te prepares el teu enunciat aquí al OneNote i alguna que altra imatge. I a partir d'aquí tu pots donar, doncs, ho pots començar a fer el que necessitis. No és gaire bé. L'únic és... aquesta mitja hora o una hora que al principi te pot portar de preparar el que seria el cos de la teva classe. L'altra opció que és molt bona, que és, com també ho ha comentat el Jordi, és el que seria el d'això, el PowerPoint. Jo el PowerPoint m'agrada molt com a llapis perquè permet també doncs, fer tot el que seria la classe de tipologia de forces, de problemes, etc. Totes les equacions,
es pot escriure aquí tranquil·lament, sense tenir que dibuixar això a la pissarra, cosa que en qüestió de cinemàtica dinàmica de màquines, doncs ho fa molt més fàcil. Al principi, és cert, te surten unes línies una mica així difícils, no? I una lletra una mica difícil. Però després vas agafant el truco i bueno, pots anar fent. Sincerament, per mi és molt bo. I sobretot el que seria, doncs, a partir d'aquest exercici, doncs fas els trossets necessaris per resoldre el teu d'això i comences explicant, pots fer així, aquest seria el número 1, que seria tal, després a la politja, doncs vas, diguem que te resulta doncs, bastant fàcil el dibuixar per poder explicar el que estàs fent. A veure, ja sé que no tinc el mateix que us ha explicat el Jordi, però jo tinc el mínim. Per què? Perquè pues, a classe has d'estar pendent de lo que dius, de lo que expliques i a sobre que estigui tot correcte perquè ho entenguin. Per tant, he reduït les possibilitats de la tauleta al mínim que a mi me va bé. D'acord? Però pot fer un munt de coses. A mi una cosa que m'agrada també és el que ha dit el làser, perquè pots apuntar molt bé. I jo a l'esborrador ja vaig aquí. Cada vegada venc aquí. Això són costums i formes, eh? Però ja vos dic que per mi és ideal. Siguin dibuixos més complicats o menys. Ja vos ho puc dir. D'acord? I finalment, jo... podeu descartar o mantenir, eh? Vull dir, en qualsevol. Jo el que per mi m'ha salvat molt són, per exemple, coses molt més complicades o mecanismes molt més complicats, no tenir-los que dibuixar a la pantalla. Per exemple, fixeu-vos això, en qualsevol aquest mecanisme depèn molt de la posició als resultats. Clar, fer que a la pissarra, un dibuixant amb alçada, això poguessis analitzar sobre la pissarra els resultats correctes, doncs costa molt. Quan tot depèn de la geometria, tu analitzes la posició desitjada, saps que està ben dibuixat i a partir d'aquí pots fer totes les explicacions que vulguis, simplement amb el point of fix que realment doncs, va força bé per aquestes cosetes. Eh? Qüestió de velocitats... Pots fer aquí mil coses, eh? Vull dir, això només és pràctica, això també és veritat. Necessiteu pràctica i l'únic que heu de recordar, doncs, resultats. Me'n vaig a aquesta importació de pantalla que llavors he fet amb imprimir pantalla, doncs ho podeu fer també amb un PowerPoint o ho podeu fer amb un OneNote. I el point of fix aquest va bé, o sigui, per qualsevol sistema, o sigui, qualsevol programa de simulació, qualsevol història que vulgueu mostrar. És així. Jo en el seu moment me vaig passar hores, no vos dic que no, eh? Però també eren altres temps i era qüestió de pandèmia, de sobrevivir com poguéssim. I realment a les dues o tres setmanes vaig veure que això m'ho facilitava molt la vida. Ara, a classe, presencialment, la porto, perquè tal com vos dic, m'estalvia molt de dibuixar pissarra, que jo encara utilitzo la pissarra, i, sobretot, poder analitzar i donar més varietat als resultats i poder fer comparacions de resultats depenent de la geometria, de les posicions, moltes coses que estan aplicades a la meva assignatura. Però a mi, per exemple, me faciliten la vida. I amb això jo acabaria. Jo crec que ja el resum és més resumit impossible. Gràcies, Cristina. Molt bé. Doncs, si permet un segon. Sí, tot això... Daniel. Bé, doncs amb això últim que us ha explicat la Cristina, posaríem punt i final a la part híbrida de la sessió. Si teniu alguna pregunta, ara seria el moment, aquells que ens seguiu de manera virtual. I si no, doncs ho deixaríem aquí. Esperem si algú necessita dir alguna cosa.
Bé, doncs, esperem que us hagi sigut d'utilitat. Recordar-vos que teniu a la vostra disposició l'enquesta de satisfacció a l'aula de webinari STAC i també teniu disponible l'enregistrament del curs passat d'aquesta mateixa formació per si necessiteu consultar algun aspecte més de configuració amb més detall, que sapigueu que la teniu allí, d'acord? Així que res més. Moltes gràcies per la participació. Fins la propera.